Sí, aquesta no és la meva habitació, no és una casa, no és res, o sigui, avui estem de volteo i el vídeo d'avui pot ser que sona un poqueta com a conya, però m'he passat el dia perseguint a companys meus de la feina i tal per a que digueren aquestes frases perquè de veritat és que m'estava pixant, o sigui, cada volta que intenten parlar en castellà o m'escolten dir alguna cosa pel telèfon o tal en valencià i volen repetir-ho així per fer-me la burla o algo i és que em pixe com ho diuen i dic, sabeu què? Voleu parlar valencià? Aneu a parlar valencià que aneu a cagar-se, aneu a ser els més de poble de tot Londres. I res, així teniu. Com a sucre, els dos. Com a sucre. Li diu el mort el de Goliard. Qui t'ha fet aforat? Porta Pedro fa maggiore. Si tahare t'aspetare. Pedal cavala alla casala. Pedal cavala alla casala. Qui no té reforç, que no vagi a l'era. C'era més un pel de figa que una maroma del barco. I a més dies que hi organitzes. Chicona, ¿dónde va de quedar? A la taula, el llit, al primer crit. Què? Són salats i salades, Espero que us hagi agradat. La veritat és que ells s'ho han passat pipa, s'han descollonat una barbaritat en les explicacions perquè és que hi ha coses que dius, però per què vol dir això? Quin sentit té? Però escolteu, nosaltres mos han criat així, i ho veiem totalment normal. I res, si us agrada molt, pues deixeu-me frases baix i veure si us puc convèncer per fer una segona part. Que encara n'hi ha més gent treballant així que no han volgut parar-se davant de la càmera i jo us obligue si vosaltres voleu. I com sempre ens veiem al pròxim vídeo. Sigueu bones persones i ja està. Ciao! Don't do that. Oh, like that. Okay. Like... Qui no vi reforç.